Les empreses han de formar part de la solució d'Europa. Aquest és el clam amb què el Cercle d'Economia ha presentat les jornades d'enguany. CaixaBank, Repsol, AstraZeneca... Només són un exemple d'empreses que participaran en aquest debat que es presenta amb una mirada encara més ambiciosa que en edicions anteriors. El repte ja no és mirar només a Catalunya, a Espanya o a Europa, sinó també estendre el debat per tot el món. Avui parlarem de la reunió del Cercle d'Economia 2026, dels seus reptes i dels seus continguts. Jo sóc en Carlos Rojas i això és l'Empresa al Dia. L'Empresa al Dia, el podcast de Via Empresa. Ara fa un any, en aquest mateix espai, Jaume Guardiola i Miquel Nadal van presentar la reunió del Cercle amb una pregunta. Europa, wake up call? Un any després, hem de saber, i l'objectiu d'aquesta reunió del Cercle és saber, aclarir, si Europa ha despertat d'aquest wake up call. El Cercle farà balanç de tot plegat a la reunió, a les seves jornades que enguany se celebren de l'1 al 3 de juny al Palau de Congressos de Catalunya. Ho farà, per cert, amb una nova presidenta, Teresa García Milà, que avui vindrà a presentar els continguts d'aquestes jornades juntament amb el director general Miquel Nadal. Aquest és el podcast de Via Empresa, un podcast amb el qual volem que empresaris, empresàries, directius i tots aquells professionals vinculats al teixit productiu català porteu l'Empresa al Dia. Comencem! Indubtablement, les jornades del Cercle suposen una de les dates més assenyalades del calendari del teixit econòmic i empresarial català. Ana González, benvinguda. Hola, Carlos. Quin és el tema principal d'aquest 2026? Doncs, Carlos, el Cercle d'Economia ha decidit posar sobre la taula una pregunta que avui ressona amb força a totes les capitals europees. Europa pot ser realment autònoma? Aquest és el gran eix de la reunió del Cercle d'Economia, que se celebrarà de l'1 al 3 de juny a Barcelona, sota el lema Autonomia estratègica d'Europa, mite o realitat. Durant 3 dies, empresaris, polítics, economistes i experts internacionals debatran sobre el futur del continent i sobre la capacitat europea de decidir per ella mateixa, en àmbits clau com la defensa, la tecnologia, l'energia, la salut o la indústria. Dèiem abans, però, que enguany hi ha un element diferencial que són, sens dubte, les empreses, que en realitat sempre han estat molt presents a la reunió del Cercle. Veiem allà sempre desfilar grans executius, no? Directius, directives, però enguany faran un pas més enllà. Sí, el Cercle vol que les empreses tinguin més protagonisme. Per això, a la trobada hi participaran directius de grans empreses com Marc Mutra de Telefònica, Tomàs Muniesa de CaixaBank, Marcus Haupt de Seat Cupra, Juvencio Maestu d'Ikea, Antoni Brufau de Repsol o Laura Colón d'AstraZeneca. Com és habitual, a la reunió també hi participaran alguns dels principals líders polítics del moment. Intervindran el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, el líder del Partit Popular, Alberto Núñez Feijóo, i el president de la Generalitat, Salvador Illa. També hi haurà representants internacionals que portaran visions des dels Estats Units, la Xina o l'Índia sobre el nou ordre global que s'està redefinint. A més, en definitiva, Barcelona tornarà a convertir-se durant uns dies en un dels grans punts de trobada del debat econòmic i polític europeu. És força habitual i accidental, tot sigui dit, també que el Cercle, les reunions del Cercle sempre coincideixin amb un fet de grans dimensions, aliè totalment al Congrés, però que marca molt l'agenda de la reunió, de les jornades. L'any passat va ser per partida doble, a més. Primer, amb l'informe de competència sobre l'OPA del BBVA sobre el Banc Sabadell. Recordem que a la reunió del Cercle Pedro Sánchez va denunciar l'obertura d'una consulta pública per imposar els remedis a l'operació, però també vam veure per allà el president del BBVA, vam veure també el president del Banc Sabadell, el CEO del Banc Sabadell, el ministre Carlos Cuerpo, que va explicar aquests remedis, i les jornades, a més, es van celebrar, cal no oblidar-ho, també, una setmana després de la gran apagada del 28 d'abril, que també va ser molt protagonista per part de, en aquest cas també pel component polític. El 2023 i el 2024 la reunió es va produir enmig d'unes eleccions. En el cas del 2023 va ser la setmana immediatament posterior als comicis europeus i autonòmics, i els resultats d'aquelles eleccions van provocar que Sánchez, enmig de la reunió, no presencialment allà, però coincidint amb el temps amb la reunió, va anunciar una convocatòria electoral de cara a l'estiu. El 2024
va passar exactament el mateix amb les eleccions catalanes. Es van celebrar només una setmana després de la jornada electoral. Les jornades es van celebrar una setmana després de la reunió del Cercle. Aquest 2026, Anna, de moment, tot sembla tranquil, però dèiem que la reunió del Cercle és un dels fòrums amb més prestigi a Europa. Quines altres cites hi trobem del mateix estil? Doncs, com deies, Carlos, el gran referent mundial és el World Economic Forum Annual Meeting de Davos, on es reuneixen líders polítics, CEOs i inversors de tot el planeta. A Europa, el model més semblant és probablement l'Ambrosetti Fòrum italià de Cernovio, molt orientat a relacions entre empreses, governs i finances, i que, de fet, se celebren dates molt properes. També destaquen les rencontres econòmics de Jean Provence a França o la Munich Security Conference a Alemanya, que, tot i tenir un enfocament més geopolític, comparteixen aquesta funció d'espai d'influència i networking entre les elits europees. En clau catalana, però, la gran alternativa o complement al Cercle és la trobada empresarial al Pirineu, que se celebra a la Seu d'Urgell i que, amb els anys, s'ha consolidat com una de les cites empresarials més importants al país. Si més no, és la gran trobada anual del teixit empresarial català fora de Barcelona. Molt bé, doncs anem a conèixer en el perfil de la nostra entrevistada d'avui, malgrat que segurament parlem d'una de les cares més conegudes de l'empresariat català. Sí, Teresa García Milà ja forma part de la història del Cercle d'Economia, i és que s'ha convertit en la primera dona que presideix l'entitat des de la seva fundació l'any 1958, després de ser la vicepresidenta de l'anterior mandat de Jaume Guardiola. Economista de prestigi, García Milà és llicenciada en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona i doctora en Economia per la University of Minnesota als Estats Units. Actualment dirigeix la Barcelona School of Economics, una de les institucions acadèmiques de referència en recerca econòmica, i també és catedràtica a la Universitat Pompeu Fabra. I coneixem també el perfil de Miquel Nadal, que és l'altre entrevistat d'avui, i pes pesant, sens dubte, de l'entitat. Sí, perquè Nadal és el director general del Cercle des del finals del 2022. Això vol dir que Nadal ja va estar a l'anterior etapa de Jaume Guardiola. De fet, com deies, Carlos, ja va presentar el programa de la reunió l'any passat al podcast. És llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de Barcelona i màster en Economia aplicada per la Universitat de Princeton. Ha exercit diversos càrrecs tècnics a l'administració de l'Estat, entre els quals destaca el cap de gabinet al ministre d'Indústria, el secretari d'Estat d'Afers Estrangers. En deixar l'administració, va treballar com a consultor per al Banc Interamericà de Desenvolupament i la Comissió Europea. I el 2005 es va convertir en director de la Fundació RAC, entre altres experiències. No va tapar el Cercle, sens dubte, encara que, dèiem, ja fa gairebé un any que García Milà és presidenta de l'entitat, i com que ha passat tant de temps, doncs hi ha hagut temps de recopilar una sèrie de frases que crec que, Anna, ens ajudaran a presentar molt millor el seu perfil. Sí, Carlos, algunes d'elles són: el Cercle ha de tenir una mirada més de mitjà termini amb una mica de distància. Europa s'ha quedat al mig de dues potències. Això és molt del Congrés, no? D'enguany, es nota molt de la Xina, Estats Units, aquesta mirada internacional que dèiem. Sí, una altra. Volem ser molt autònoms, però amb l'energia som molt dependents. Les grans idees empresarials venen d'un emprenedor. Aquesta és molt bona, Sí. Sí. S'espera que el Cercle diga allò que altres no poden dir. Jo crec que és interessant aquesta, perdona que t'interrompi, perquè, a més, important destacar que fins ara la presidenta del Cercle només ha presentat una nota d'opinió del Cercle, però ha sigut una nota d'opinió molt ambiciosa, perquè ha sigut parlant de la immigració, que és un tema molt complexa, però ella ha volgut que el Cercle es posicioni, no? I vull dir que no n'ha fet 50.000 notes d'opinió, sinó que ha volgut seleccionar un tema, i jo crec que això va molt en línia amb el que deies, no? Que el Cercle ha de triar bé on vol parlar, però tenir incidència. Totalment. I una última frase, però no menys important. He estat primera dona de bastantes coses. Per exemple, la presidència del Cercle. Sí. Molt bé, gràcies, Anna. Moltes gràcies, Carlos. Doncs anem a parlar amb la Teresa García Milà, que ja ens acompanya a l'Empresa al Dia, però també amb el Miquel Nadal, que també ens presentarà els continguts de la reunió del Cercle. Més d'un cop li hem sentit dir al president del govern espanyol, Pedro Sánchez, equiparar la reunió del Cercle amb el Fòrum de Davos. Així és de rellevant la cita que es presenta de l'1 al 3 de juny al Palau de Congressos de Catalunya, i que avui presentem els seus continguts i els seus reptes amb la presidenta, Teresa García Milà, benvinguda. Bon dia, moltes gràcies. I el director general, Miquel Nadal, benvingut. Molt bon dia, gràcies.
tornant a la qüestió que formulava al principi, no, a la introducció del podcast, un any després, ha despertat Europa d'aquest wake-up call de l'any passat? Bueno, l'any passat vam fer una mica de diagnòstic i també el posar Europa en el centre i dir s'ha de fer alguna cosa, no? Ja acompanyava això alguns diagnòstics anteriors. La situació segueix sent molt complexa. Seguim la guerra d'Ucrània, que afecta molt a l'energia, però a més ara tenim el conflicte a l'estret d'Hormuz i tota la zona. Per tant, tot el tema energètic s'ha posat sobre la taula amb molta més força, però seguim tenint també restriccions en el tema de comerç i per tant, hem d'estar atents a tot això. Què fem aquest any? Aquest any el que volem és aportar solucions i aportar solucions des de, sobretot, el món empresarial. És a dir, fem una visió geopolítica inicial en el que volem entendre com està el món, com ens veu el món des de fora, des de la Índia, des de Xina, des dels Estats Units, també com es veu Europa i com està gestionant Europa els seus conflictes, però sobretot volem portar el món empresarial que està avançant en temes estratègics com són, per exemple, la sanitat, amb tots els productes farmacèutics, si podem ser autosuficients o podem proveir aquelles necessitats sanitàries que necessitem cobrir. Des del punt de vista de defensa també s'està discutint molt quina capacitat té Europa. Des del punt de vista de tecnologia, som capaços de produir els nostres xips, per exemple. Des del punt de vista energètic, quina capacitat d'autonomia energètica té Europa? O des del punt de vista financer, en quin moment podrem tenir una unió de capitals a Europa en què els estalvis europeus es quedin a Europa per finançar aquestes empreses que necessitem. Aquesta és una mica l'aproximació que fem aquest any. Clar, quan parlem d'empreses, no, com a solució, fins ara no s'han tingut en compte prou en línies generals per trobar precisament aquesta autonomia estratègica d'Europa per assolir-la? Bueno, jo crec que tothom és conscient que d'alguna forma el que Europa sigui capaç de superar els problemes que té, perquè això sigui possible cal una dimensió, diguem-ne, pública o política. Per tant, cal que hi hagi polítiques adequades, però també cal que les empreses d'alguna forma entenguin que el context ha canviat, i que cal adaptar-s'hi. Les dues coses estan relacionades, és a dir, les empreses depenen del marc regulatori que hi ha, però alhora les empreses també condicionen aquest marc regulatori. Per tant, sí, les empreses sempre han sigut conscients, però la presidenta potser és el moment de parlar de coses concretes i veure com tirem endavant. No? La pregunta era més aviat si Europa ha sigut conscient que les empreses eren les solucions. Des d'Europa, des de Brussel·les, s'ha tingut, per exemple, això molt present, o fins i tot diria aquí a nivell domèstic. Bueno, aquest és un debat molt interessant. Des del sector empresarial hi ha una crítica profunda i nosaltres pensem que rellevant respecte a moltes de les mesures que s'han pres des de Brussel·les, no? Típicament en l'àmbit mediambiental. És a dir, Europa es debat entre la revolució verda i l'ambició en els seus objectius de reducció de CO2, que tenen molt de sentit i que responen a una causa molt necessària i molt noble, però això ha de ser compatible o no ha d'anar en detriment del teixit empresarial i la capacitat que té o que tingui Europa de competir. I aquesta dialèctica és una de les que posarem sobre la taula. Per on es redreça el camí? Per on es comença a buscar l'autonomia estratègica? Quins han de ser els sectors, si més no aquí a Catalunya, on podem ser forts per aportar en aquesta construcció europea? Bueno, a Catalunya tenim un nucli de recerca molt potent en alguns àmbits, com per exemple la biotecnologia, la supercomputació, també el tema de la fotònica i altres aspectes, no? Llavors hauríem de ser capaços de volcar aquest coneixement al mercat, ser capaços de tenir empreses que aporten solucions al mercat basats en aquest coneixement que és molt fronterer. I en aquests sectors que jo esmentava, Catalunya té potència i, de fet, ja té empreses que estan treballant en aquests sectors. Passa que el que observem
és que tenim empreses startups i scale-ups, però arriba un punt en què les empreses d'una certa dimensió o són absorbides o tenen dificultats de finançament. I aquí és on, quan parlava del model europeu de finançament únic, o sigui, o de capitals únics, en el que això seria molt important per les empreses catalanes, espanyoles i europees, però per agafar dimensió. En realitat, a vegades tenim un coneixement i una tecnologia molt avançats i al final ens quedem aturats en aquell nivell en el qual podríem arribar a tenir una gran empresa, però que aquesta gran empresa té dificultats de créixer. Deixa que faci una mica d'incidència en el tema d'aquest Unió d'Estalvis Inversions, no? Se'n diu ara Unió d'Estalvis Inversió, exacte, però és el de sempre. És el de sempre, sí. De fet, nosaltres, en l'última presentació de resultats anuals de CaixaBank, no, li vam preguntar als periodistes a Gonzalo Cortázar, no? I ell deia, a veure si l'han canviat el nom. No? Clar, és un projecte que moltes vegades, que ha estat molts anys, no? Pendent de desbloquejar-se. És veritat que ara hi ha aquesta voluntat específica d'avançar. Són optimistes vostès amb aquest projecte? És de veritat el moment? No sé si la solució de fer petites unions de països, no? Com s'ha parlat l'E6, no? Per trobar punts d'acord, és el camí? Com ho veuen? Jo personalment penso que un camí de fer un subgrup de països que estan convençuts de tirar endavant un tema és una manera de desbloquejar alguns temes europeus. Va funcionar amb l'euro, va funcionar molt bé, van començar uns quants països, s'ha anat extenent i l'euro s'ha consolidat. Per tant, potser posar d'acord a tots els països de la Unió Europea serà difícil, però si alguns tenen la voluntat de tirar endavant, que ho tirin endavant, que ho provin, i segurament això serà la manera de definir bé el que pot ser aquest mercat d'estalvi-inversió, si volem dir així, per anar creixent. Per tant, jo soc molt partidària d'aquests models que comencen i es van extenent. I és molt necessari el mercat d'estalvi-inversió únic perquè està posant moltes restriccions a aquest objectiu europeu de ser més estratègics, més autonòmicament estratègics. El full de ruta sabem una mica quin és, no, a Europa, per s'ha explicat moltes vegades, els informes, no? Draghi i Letta. Clar, passen els anys i m'agradaria saber una mica quin és el nivell d'execució acceptable, si ens trobem en aquest grau d'execució, si realment, en línies generals, la valoració fins ara de l'execució és positiva. Clarament insuficient. És a dir, inclús fa alguns mesos, Draghi va fer una conferència on feia un repàs una mica de l'execució de les mesures que hi proposaven al seu informe i em sembla que parlava d'un 10 o un 15%. Per tant, estem en nivells d'execució molt baixos. Per tant, des del punt de vista objectiu del que s'està fent i el que s'està d'alguna forma executant, clarament el balanç no és satisfactori. Jo vull pensar que des del punt de vista de la presa de consciència, que ja sé que és un concepte una mica líquid, una mica eteri, però que és necessari perquè les coses es puguin acabar executant, jo vull pensar que aquí sí que hi ha hagut progressos. És a dir, nosaltres l'any passat vam fer la reunió amb el títol del Wake Up Call, no? És cert que des de llavors hi ha hagut coses que han empitjorat, no? Tenim el conflicte a Orient Mitjà, la imprevisibilitat de l'administració americana doncs, segueix sent la mateixa si és que no ha augmentat, també en l'àmbit comercial, però crec que tot això ha servit també perquè des d'Europa es prengui consciència del nou context. Clarament, en l'últim any, la relació o l'actitud d'Europa respecte als Estats Units ha canviat de forma molt important. Ho hem vist doncs, amb el posicionament de molts països europeus de dir, escolta, no apoyarem, no? Doncs el conflicte a Orient Mitjà i a nosaltres ens sembla que aquest és un pas previ necessari, molt insuficient, però necessari perquè les coses al final acabin passant. Una de les vocacions, no, del Congrés d'enguany és precisament, no, anar més enllà de fins i tot d'Europa, no, de mirar cap al món. Precisament entenc que buscant també ser un punt de trobada d'idees, de buscar, no, solucions, països, noves relacions internacionals. Bueno, jo crec que aquest és un tret diferencial de la reunió del cercle, no? És a dir, el cercle sempre ha sigut molt europeista, Europa està en el centre de tot, però avui en dia vivim en un món multipolar on el posicionament d'Europa al món també depèn molt del que facin els altres, no? Hi ha uns actors que són molt importants,
Estats Units per suposat, però la Xina, la Índia, el que se'n diu el sud global, són actors cada cop més rellevants i una de les coses que volem fer en aquesta reunió és entendre, per una banda, entendre com des de països com la Xina o la Índia veuen la configuració del nou ordre internacional i com en aquesta nova configuració hi veuen el paper d'Europa, vale? I després, és clar, doncs, entendre millor què està passant als Estats Units, quin és el futur de la relació transatlàntica, què podem esperar, no ja de l'administració Trump, que sembla que està bastant clar que és el que podem esperar, sinó la pregunta és si el canvi que estem veient aquests dies als Estats Units és un canvi estructural, és un canvi de fons que es mantindrà el dia que hi hagi un president diferent del senyor Trump, o tot depèn bàsicament d'aquesta persona, no, ara mateix. Ja fa gairebé any i mig, no?, que Trump va tornar. De moment, Europa s'ha mogut bé amb aquestes noves relacions internacionals, amb aquesta nova realitat geopolítica? Bueno, Europa dubta una mica, no? O sigui, hi ha diferents països que tenen aproximacions una mica diferents i veiem l'aproximació a la Xina, per exemple, és diferenciada entre diferents països, el rebuig o la reacció als Estats Units també. Per tant, al final, com a Europa són tants països i tan diversos, és difícil. Però sí que és veritat que Europa està començant a posar, com deia el director general, està començant a entendre que les relacions han de ser diferents i que ja no és anar amb els Estats Units, sinó entendre el que està fent els Estats Units i saber quina és la política europea. I també entendre aquests multipolars que hi ha, com es situa Europa, perquè en realitat Europa és un mercat gran, amb molta potència, també tecnològica i productiva, però en canvi potser no està aprofitant totes les oportunitats que té. Per tant, sí que està canviant Europa, entenent que aquest és un moment diferent, i penso que també està prenent consciència de les dificultats d'interrelació, però també de les potencialitats que té dintre. I això és el que volem ressaltar a la reunió Cercle d'Economia. Quins valors i potències tenim a Europa que realment, amb un entorn favorable, poden agafar molta més força. I aquí doncs, estem parlant amb les empreses, però també estem analitzant el context i veure cap a on hauríem d'anar. Més enllà de la dimensió de grans empreses, que és molt habitual que tinguin presència, no?, en el Congrés, quin criteri s'ha fet servir per aquestes empreses de sectors estratègics, no?, que van explicar a la presentació dels continguts? Bueno, aviam, nosaltres el que ens interessa és tenir una fotografia real o realista del que està passant o el que pugui passar en l'àmbit empresarial. I aquesta fotografia realista inclou grans empreses, espanyoles o europees, no?, però també inclou la realitat del que és el teixit empresarial a Catalunya, on hi ha empreses petites i n'hi ha algunes d'elles que estan tenint molt d'èxit. En aquest sentit, per exemple, una de les taules que jo crec que serà molt interessant és una taula per parlar de l'àmbit de la defensa. És un tema que està molt sobre la taula, sobretot, jo diria, últimament a Catalunya. Històricament, Catalunya ha sigut un país on la indústria de defensa ha tingut molt poca presència en el teixit industrial, no? Això sembla que s'està començant a revertir. Hi haurà una taula per parlar específicament d'aquest tema, amb participació de grans indústries de defensa que tenen presència a Catalunya, però també d'empreses potser més petites, no diré que són més que startups, vull dir, són ja empreses amb un cert nivell de consolidació, però encara de tamany petit, que s'estan desenvolupant no només en l'àmbit de la tecnologia de defensa, sinó del que se'n diuen les tecnologies duals, és a dir, són tecnologies de doble ús en l'àmbit civil i en l'àmbit militar. D'aquestes n'hi ha bastantes a Catalunya i tindrem una taula en presència d'algunes d'aquestes empreses per parlar precisament sobre el futur o el potencial d'una indústria que pugui tenir una indústria de defensa al nostre país.
És molt interessant, no? Perquè precisament, com comentaves, entre la presentació d'Aeros a l'abril, Indra també va anunciar fa poc, no? Aquesta inversió aquí a Catalunya, s'han fet moltes taules rodones i s'estan fent moltes. Està guanyant molt de pes, però m'agradaria saber una mica com recuperar el camí perdut, no? En aquest sentit, amb altres, potser, regions com pot ser Madrid, no? Que estan, en aquest cas, la indústria de defensa està més desenvolupada. Quin ha de ser el camí de Catalunya? Perquè sembla que la defensa és clarament ara mateix la gran palanca de reindustrialització. Bueno, jo crec que per començar la pedagogia és fonamental. És a dir, històricament el desenvolupament de la indústria de defensa de Catalunya ha estat com un tabú, no? I si veiem avui al mapa indústria de defensa, no hi ha Catalunya, sinó Europa o el món, jo diria que Catalunya és quasi com una anomalia. Tot i que, històricament, Catalunya és un país d'empresa, d'indústria, d'innovació, de sectors punters, etc. No? Llavors, el que s'ha d'entendre és que vivim en el món que vivim, que doncs hi ha moltes coses que poden no agradar-nos, però on el desenvolupament d'una indústria de defensa pròpia és fonamental. No per atacar ningú, sinó per defensar-se, per exemple, doncs, de coses com les que poden estar passant avui en dia a Ucraïna. Jo crec que això ho podem entendre perfectament. No? Per tant, el que un país tingui una indústria de defensa s'ha de veure amb normalitat, i en el cas de Catalunya s'ha de veure també com una oportunitat en la mesura en què partim de nivells de desenvolupament molt baixos i, per tant, el potencial que hi ha és gran. I en aquest sentit, l'aposta que estan fent algunes grans empreses per desenvolupar plans específics de Catalunya doncs s'ha de veure amb bons ulls. I l'aposta que està fent el govern de la Generalitat, també des de l'Ajuntament de Barcelona s'estan fent esforços importants, doncs a nosaltres ens sembla que ha de ser benvinguda. Un altre dels mandats des d'Europa és crear grans campions europeus. Abans preguntava, no, per sectors on Catalunya pot ser forta. Quins han de ser els grans campions catalans, no? O l'aportació de Catalunya també en aquesta construcció de grans campions europeus? Bueno, en el sector de biotecnologia, sanitat, Catalunya és molt potent. És potent amb coneixement de frontera i és potent amb producte, no? La indústria farmacèutica és una indústria molt pionera i molt tradicional i a la vegada molt fronterera a Catalunya. Aquest és un sector important i, a més, s'estan fent avanços molt trencadors. No? Per tant, clarament, Catalunya en aquest sector és una àrea en la que pot aportar no només coneixement, sinó producció. Hi ha altres aspectes en què Catalunya és pionera, per exemple, en tot el tema de supercomputació i desenvolupament de xips de característiques noves i que estan trencant els esquemes que hi ha actualment. A Catalunya tenim el coneixement i ara estem intentant avançar en el que seria la pròpia producció. No? O sigui, si podrem fer o no una producció a gran escala, això està per veure, però que sí que tenim els fonaments per poder avançar en aquests àmbits. Igual que el tenim possiblement el que sigui l'avanç quàntic, no? Centres com el Supercomputer Center, però a l'ICFO, el Centre de Fotònica, estan treballant conjuntament i poden fer avanços importants. Per tant, en aquests sectors, clarament, podem ser pioners. Tenim altres sectors tradicionals, no? Com seria el sector de l'automoció, o hauríem de pensar fins a quin punt podem ser energèticament autònoms. No? I aquí sí que cal veure cap a on hem d'anar. Espanya té un model energètic en què ha fet una gran aposta per les renovables i potser ha fet una aposta més ràpida que altres països i, a més, també té un sistema molt diversificat amb fonts d'energia de gas, tradicionals de gas, per exemple. És un país que té el subministre molt diversificat, perquè, a més, tenim moltes regasificadores al voltant de la península Ibèrica i tenim gas directe d'Algèria. No? Per exemple, per tant, en aquests aspectes l'energia serà crucial perquè tot l'àmbit de la tecnologia, de la intel·ligència artificial necessita moltíssima energia i l'avanç aquí permetrà que aquestes altres indústries també es puguin desenvolupar.
Permeti que torni un moment al tema de transferència de coneixement, no? Perquè també és un tema molt de moda, no? Es parla molt. De fet, quan hem parlat nosaltres a Via Empresa, no? amb universitats, moltes vegades continuen dient que noten aquest gap, aquesta bretxa. Hem avançat, estem molt endarrerits encara amb transferència de coneixement entre universitat i empresa? Hem avançat perquè des de l'any 2000 a Catalunya hi ha hagut una evolució molt potent amb recerca, però en els últims, jo diria, 5, 6, 7 anys, les universitats i els centres de recerca són molt conscients de que han de fer aquest esforç de transferència. I han començat a crear els instruments per poder-ho fer. O sigui, el recercador ha de fer recerca i ha de pensar en la recerca i ha de tenir algú que l'ajudi a veure com aquesta recerca es pot bolcar al mercat. I les universitats tenen ja, moltes d'elles i molts centres de recerca han fet l'esforç de fer inversió en aquests departaments o persones que estan ajudant a la transferència. Després hem de pensar en el model global, és a dir, la política pública també és molt important, l'entorn en el que es mouen les universitats i les empreses, que hi hagi més fluïdesa, no? Més bona, no diria bona relació, sinó possibilitat de relacionar-se. I això depèn bastant també el context regulatori i que depèn de l'administració pública, no? Per tant, aquí hi ha diversos aspectes que s'han de millorar, però sí que és cert que ara hi ha, des de la universitat i recerca, molta més consciència de que això és molt important i per tant s'estan posant els instruments. I des de la societat i des de l'empresa també es veu una gran importància en bolcar la recerca, perquè molts dels àmbits que estan evolucionant de forma ràpida depenen del coneixement en frontera. I el coneixement en frontera es fan als centres de recerca o les universitats. Per tant, penso que hi ha molta més consciència. Encara no estem on hauríem d'estar, i per això també des del Cercle d'Economia tenim l'IPI, que és la Iniciativa per la Productivitat i la Innovació, que precisament estem analitzant què podem fer i com podem ajudar a que aquesta transferència sigui més efectiva, no? I sigui més present. Tornant al que és la reunió, hi ha un punt, no? Un destacat, que és aquesta taula rodona que es fa sobre el tema, entre altres coses, no? De finançament, no? A nivell català, gallec i basc. Com sorgeix aquesta idea i què es busca amb aquesta taula rodona? Bé, aviam, com dèiem, al final la reunió del cercle jo crec que combina de forma interessant, no? La dimensió global, la dimensió europea, la dimensió catalana i també la dimensió espanyola, no? Està clar que Espanya forma part de la realitat catalana també, i ens semblava que un debat entre els presidents de 3 comunitats autònomes històriques, diguem-ho així, és a dir, Catalunya, País Basc i Galícia, doncs podia tenir molt interès per parlar de finançament, de competències, de coordinació dins de l'Estat, de fer un balanç de com han funcionat el sistema autonòmic al llarg dels últims 40 anys, de com veuen les diferents comunitats autònomes a Europa. És a dir, hi ha moltíssims temes dels quals es pot parlar i ens sembla que doncs, aquesta configuració que hem aconseguit, no, de 3 primeres espases pot donar molt de joc. Més enllà de la reunió, Teresa és la primera reunió del cercle, no, com a presidenta, gairebé un any, no, després d'arribar al càrrec. Quina valoració fa d'aquest primer any? Què s'ha trobat en aquesta primera etapa? Bueno, faig una valoració positiva. Què m'he trobat? M'he trobat que el cercle és molt escoltat i també, òbviament, des del cercle fem un esforç per tal de que allò amb el que opinem sigui treballat. I, per tant, el que m'he trobat és un col·lectiu, o sigui, un equip molt potent, amb una junta que està ajudant molt a avançar i les idees que hem posat sobre la taula. Hem fet una nota sobre immigració que ha estat molt treballada i que creiem que ha posat sobre la taula temes que són molt importants des d'una perspectiva més balancejada que no als extrems. I el que he observat també és que aquest tipus de notes d'opinió són
rebudes amb molt interès per moltes parts de la població, des de l'empresari, el govern central, el govern autonòmic, els locals, o sigui, hi ha una percepció de que el cercle se l'ha d'escoltar quan parla o quan opina, hi ha a darrere un treball sòlid, no? Per tant, seguim avançant en el que és la base del cercle, que sempre ha sigut aquesta, però actualitzada i posada al dia amb els temes actuals en els que creiem que podem aportar. Una de les aspiracions, ara com deia, no? Recordo que va ser, dic de la nota d'opinió, no? Va ser enriquir el debat, no? En una qüestió complicada, no? I complexa. Una mica l'impacte ha sigut aquest? S'ha aconseguit enriquir el debat? Ha arribat una mica l'objectiu que es tenia des del cercle? Jo penso que sí. És a dir, hem tingut reaccions i comentaris de molts estils, però en general s'ha valorat molt que s'hagués fet un esforç de parlar d'immigració d'una manera raonada, sòlida, amb informació de bases, de dades darrere de l'argumentació, de tocar molts aspectes i de fer-ho d'una forma equilibrada. I la veritat és que jo he rebut, i segurament el Miquel també, i molta gent del cercle, comentaris de socis i també de gent que no és, o sigui, a part dels polítics també de gent que no és del cercle. I he rebut també comentaris, per exemple, de bastanta gent fora de Catalunya, que no està necessàriament vinculada al cercle o que no és sòcia del cercle, però que li ha arribat la nota i que ha aplaudit una mica la iniciativa de fer l'esforç de parlar d'un tema complicat amb solidesa. Sí. De cara al futur, quins altres temes li preocupen? No dic que m'avanci les següents notes d'opinió, no? Però quins altres temes li preocupa la presidenta del cercle? Bé, em preocupa la productivitat i la innovació, i amb això estem treballant contínuament via l'IPI. Ens preocupa també l'habitatge. Ja vam fer una nota d'opinió abans de la meva presidència i en seguim parlant perquè és un tema que està fent algunes iniciatives són correctes, però unes altres estan bloquejant bastant el mercat, per tant és un problema present. Ens preocupa el model fiscal en general i també estem fent algunes sessions sobre precisament la fiscalitat. Aquests són els temes que ara tenim una mica més sobre la taula. Molt bé, abans d'acabar l'entrevista sempre fem un seguit de preguntes ràpides. Jo obro el torn. Qui vulgui respondre, doncs és, òbviament, benvingut. I si tècnicament són preguntes ràpides, respostes ràpides, però si s'han d'allargar amb alguna resposta, òbviament, s'entén. Per començar, mira, començo amb tu, Miquel. Un any després, ha despertat Europa? Ha despertat, però no prou, ja ho he dit abans, és a dir, estem molt lluny d'on hauríem de ser. Jo no crec que sigui un procés lineal, sinó que és un procés una mica d'acumulació i que en algun moment es decantarà. Esperem que en aquest moment estigui proper, però clarament de moment no s'ha produït. Completin la frase. Sense autonomia estratègica, el futur d'Europa és... El futur d'Europa és dèbil i no tindrà lideratge en el món. Continua demonitzada la figura de l'empresari a Catalunya? Jo la paraula demonitzada no m'agrada. És a dir, està clar que els empresaris des d'alguns sectors són vistos de forma no del tot positiva, però està clar que quan parlem d'un país que vol progressar, si s'ha de crear riquesa, qui ha de crear riquesa fonamentalment és l'empresariat. Per tant, és una figura positiva que cal recolzar sempre. Se'n parla molt d'ell, no? Però Donald Trump seria benvingut a la reunió del cercle? Nosaltres ens agrada tenir opinions de tots els aspectes, per tant, per què no? Per què no? Perquè ens expliqui el que està fent i perquè a la reunió Cercle de l'Economia generalment ara les organitzem de forma que qualsevol convidat té una presentació i després hi ha un diàleg. I en aquest diàleg li podríem fer algunes preguntes que crec que interessarien al públic. En queden 3. Cert o fals? El teixit productiu català necessita immigrants com l'aigua que bevem, que va dir una persona de patronal.
cert fins a cert punt. Necessitem immigració, però hem de parlar de quanta exactament i de quin tipus. Aquestes dues últimes són per vostè. El Cercle d'Economia és ja un espai de dones? Estem anant a ser també un espai de dones. El que volem és que sigui un espai equilibrat. I ho estem treballant, perquè ens falta encara camí, sí. I un repte pel seu mandat? Bueno, un dels reptes és fer que el cercle estigui equilibrat amb homes i dones i que hi hagi més joves i que ens escoltin, que siguem encara més influents a Catalunya i a la resta d'Espanya. Teresa García Milà, Miquel Nadal, gràcies per acompanyar-nos un cop més aquí a l'Empresa al Dia i que vagi molt bé, molta sort amb la reunió del Cercle d'enguany. Moltes gràcies per la invitació. Vinga. I gràcies també a tots per escoltar-nos una setmana més. Ens escoltem d'aquí 2 setmanes per portar l'Empresa al Dia.